de veritat, és que quina actriu, quant de talent tenim al nostre país i quant d'orgull et fa sentir. Com la següent convidada és la Sílvia Bel i dona la vida a un dels personatges més polèmics, ho podem dir així, de la nostra sèrie, a la Marta. Amb ella repassem molts moments foscos que ha tingut a la sèrie, però també escoltem quin és el present del personatge i altres projectes on està treballant. I també sorprendrem a la Sílvia Bel. Tot això ara mateix, a continuació. Per què? Per què no em vas avisar? Sempre estàs tan ocupada. No sabria si podries venir. Quina merda d'argument és aquest? Et penses que no hauria vingut? Era la meva mare i s'estava morint! No vaig parar de trucar-la! Com pot ser tan fill de puta? El meu personatge és un personatge controvertit, és veritat. M'ho va dir la directora des del primer dia. Però també és cert que sempre ha tingut un bon cor, sobretot amb la relació amb la seva mare, que va estar malalta, que la va cuidar, que no es va poder acomiadar d'ella, però que va ser una relació molt bonica. Després té una relació molt bonica amb el seu nebot, que se l'estima moltíssim. I sempre és veritat que moltes vegades tira pel dret, que de vegades es comporta d'una manera poc ètica, però al final sempre hi ha un lloc per mostrar també la seva humanitat i el seu carinyo cap als altres personatges. I també sempre hi ha un racó pel gamberrisme, que això m'agrada molt. T'aviso que jo no penso callar perquè no sóc com el meu germà, que està tan enamorat que no vol veure que la seva nòvia li fot d'hòsties al seu fill. Què? Sí! Et penses que els altres no els veiem, els blaus que té? Però si se'ls va fer a l'escola. Ah, sí, clar, a l'escola, i les ulleres també se les va trencar a Fa l'escola. dies que li... S'ha de ser molt miserable per pagar-li a un nen! La gent quan em para pel carrer em diuen: ai, Marta, que dolenta que ets, sempre estàs pensant en maldats, Per què fas la punyeta als altres personatges? Per què estàs una mica tranquil·la? I jo dic: però si això és el més divertit d'aquest personatge, que és una gamberrota. Com t'ho has fet, això? Ets un cínic! Què ha passat aquí? Perdona? M'ho has fet tu, això, i no t'ho perdonaré mai! Jo no t'he fet res! Que em vulguis fotre fora ho puc entendre, però tanta Però si s'ho està agressivitat! inventant! Està enrabiada perquè l'he acomiadat i m'està acusant d'una cosa que m'he fet! Quan li he dit que no volia marxar, se m'ha llançat a sobre com una gossa! Mira, si encara estic tremolant! De teatre sempre estic contenta de fer-ne, és la meva passió, és la raó per la qual em vaig dedicar a aquest ofici. Espero que pugueu venir a gaudir al maig d'un espectacle que farem amb el Pep Cruz i el Josep Maria Mestres a la Sala Beckett. Espero que aquesta crisi de la Covid ens ho permeti i que ens puguem retrobar aviat en el teatre. Sílvia Bel, aquí l'Eduard Farelo, el teu company de barricada. Escolta, res, només dir-te que ha estat un plaer coincidir amb tu en aquest projecte i que s'agraeix molt la teva exigència, la professionalitat en la feina i aquesta ironia que utilitzes al treballar, que sempre és molt agraïda. Petonets, ens veiem pels platós. Hola Sílvia, què tal? Res, només et feia aquest vídeo per dir-te que ric molt amb les teves ocurrències i que m'agrada molt venir a rodar. I res, a veure si ens posem més escenes junts perquè trobo que l'Ismael i la Marta donen molt joc. Adéu! Hola, Sílvia Bel. Com estàs? Aquí l'Edu, el friqui del barri. Artur, pels amics. Res, que m'he passat a saludar perquè m'han xivat que fes un programa i he dit, jo també vull formar part, saps? Si la convidada és la Bel. Que res, només et volia dir, mira, aprofitaré aquest missatge per despedir-me, perquè l'últim dia que ens vam veure estàvem rodant i vam dir, ens veiem setmana que ve o l'altra, i jo no sabia que s'acaba la trama i em va pillar per sorpresa. Llavors, doncs mira, des d'aquí em despedeixo i només dir-te que ha sigut un plaer i un honor treballar amb tu, perquè és molt guai, doncs, treballar. Els actors que comencem una mica, jo potser fa temps que faig coses, però encara considero que estic començant i pels que comencem és molt guai poder currar amb gent de la teva talla i res, des d'aquí agrair-t'ho i que m'ho he passat molt bé currant amb tu, que a vegades doncs això, fer seqüències o més íntimes o jo què sé, algunes més dramàtiques o el que sigui, doncs no és fàcil i crec que hem fet un bon curro i això és molt guai. I res més, doncs que volia passar aquí a fer un guinyo i així ha sigut. Vale? Un petonasso i ens veiem aviat. Mua! Què puc dir, no?, dels meus companys? És meravellós treballar amb persones com ells. L'Eduard
El Jaume i l'Artur. El meu nebot estimadíssim, el meu gran amic, la persona que representa que havia sigut la seva parella quan anaven a l'institut, que és l'Eduard Farelo, i després l'Artur, de qui ella s'ha enamorat, un noi que ha portat aire fresc, no? Jo me'ls estimo moltíssim, els agraeixo moltíssim l'estona que m'han dedicat per fer-me aquesta sorpresa. M'encantaria que ens poguéssim amb l'Artur retrobar ben aviat. Ha sigut un plaer, de veritat, sincerament, un gran plaer treballar amb un actor del seu talent. Amb l'Eduard ens continuarem veient i ho celebro perquè bueno, és un personatge amb qui tenim molta complicitat. De fet, ja et dic, eren nòvios. I després amb el Jaume, que jo me l'estimo moltíssim i que és un nen que té una potencialitat brutal i que farà un munt de coses en aquest ofici i li desitjo moltíssima sort.